Quan aprovarà el govern aquest pla, aquesta estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic que presentava i del qual encara en sabem pocs detalls? Doncs li podem preguntar a aquesta hora a la directora de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic del govern, Mireia Boya, bon dia. Bon dia. Gràcies per venir avui als matins de TV3. Demà el govern té reunió. Demà el govern aprovarà aquesta estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic? Sí, està prevista a l'agenda del Consell de Govern aprovar l'estratègia que vam presentar divendres passat al Pont del Petroli de Badalona, que vam triar justament perquè el temporal Glòria fa 3 anys, aquesta setmana fa 3 anys, se'l va emportar, i una mica per donar el missatge que el litoral de la costa catalana està amenaçat i ho estarà cada vegada més, perquè aquest tipus de fenòmens climàtics extrems seran cada cop més freqüents. Això és una estratègia que parteix de la llei de canvi climàtic del 2017, que vostè coneix perfectament. Per què ha passat tant de temps, perquè estava treballant amb aquesta estratègia fa anys, per què ha passat tant de temps per aprovar-se i coincideix ara amb la sentència del TCJ? Té a veure, entenc. Sí i no. La sentència del TCJ té més a veure amb això que li porto, que ara l'ensenyaré. Intentaré ser pedagògica i educativa avui. Què és això? Ja no ho havia anunciat i potser farà una mica de sorpresa. Però primer li contesto la pregunta anterior. La llei de canvi climàtic és del 2017 i jo crec que no hi ha hagut en els governs anteriors prou ganes de desplegar-la, de fer la feina més ràpid, de tirar endavant les mesures de tots els articles que preveia aquesta llei. També vull anunciar una cosa. El meu objectiu aquest 2023 és que la totalitat de la llei estigui desplegada a finals d'aquest any. I si no és a finals d'aquest any, serà al gener del 2024. Però jo he entrat al govern una mica per això, 5 anys després d'aquesta llei, que ja caldria actualitzar, perquè en algunes coses ja ha quedat una mica desfasada, no ens podem permetre que no estigui completament desplegada. De seguida li preguntaré per això que ha portat i que entenc que deuen ser filtres que demostren la contaminació i em dirà també de quin tipus. Aquesta estratègia catalana d'adaptació, més de 300 mesures, estan detallades en algun lloc? Són públiques ja totes les mesures? Ho dic perquè el marc sí que hi és, però jo no les he sabut trobar. Esperem a que demà s'aprovi i aleshores serà accessible des de la web del Departament d'Acció Climàtica el detall de totes les mesures. Però l'important és, just després es convocarà la Comissió Interdepartamental del Canvi Climàtic, fent que tots els departaments i les direccions generals que tenen mesures a fer complir, els hi donarem, i hi haurà una sèrie d'indicadors de seguiment, i d'aquí un any farem públics quins són els departaments, quines són les direccions generals que han fet la feina i que no l'han fet. Quin és el departament que serà més afectat, perquè tots els departaments hauran d'integrar en el seu àmbit, en la seva planificació, els objectius que es marquen en aquest pla, en aquesta estratègia? Quin és el departament més afectat? És transversal, perquè a més està dividida en àmbits socioeconòmics, però també de forma territorial, és a dir, diferenciem entre litoral, interior i muntanya, i en àmbits, en sistemes naturals, o sigui, diferenciem el que és biodiversitat, aigua, i per tant, o sigui, això serà transversal a tothom i tothom serà d'arremangar per fer complir aquestes mesures. Clar, jo ara me'n vaig una mica a una cosa concreta que a més és de màxima actualitat, com és la negociació dels pressupostos entre el govern i els socialistes, entre el PSC, amb projectes com, per exemple, l'ampliació de l'aeroport del Prat, amb la B40, Quart Cinturó, amb el Hard Rock, al Camp de Tarragona. Si tot el que facin els departaments ha d'estar supeditat a la conservació de sistemes naturals, com és el que es va dir divendres passat en aquesta presentació de l'estratègia catalana d'acció d'adaptació al canvi climàtic, i tenim un tema damunt de la taula, que és el Hard Rock, Camp de Tarragona, amb tot el que implica, amb un informe, a més, d'acció climàtica de fa només uns mesos, que vostè em confirmarà si és així, que diu que el projecte que estava damunt de la taula no compleix el que hauria de complir en aquest àmbit, aquí xocaran. Una de les mesures, justament, és integrar la idea de canvi climàtic i l'avaluació climàtica de plans, projectes i programes. Això vol dir que cal canviar la manera de planificar i que no podem pensar només en els criteris econòmics, que és la planificació, diguéssim, del segle passat. I, per tant, ens hem d'actualitzar i jo crec que aquest país pot planificar d'una altra manera. Aquests tres projectes que ens ha dit vostè, evidentment, tenen uns efectes climàtics i tenen unes emissions
inversions associades. És un criteri que cal tenir en compte. I pel que fa al Hard Rock Cafè, el tràmit administratiu està en marxa, s'està executant una sentència que crec que és del 2020, que el que deia és que els espais lliures, no, els espais verds, els espais naturals, no són admissibles en la proposta que es va presentar. Per tant, els criteris ambientals han d'estar també en la planificació. O si parlem del Quart Cinturó, que és un projecte que crec que és dels anys 60, uh-huh. Ja no estem als anys 60. I això... no? Aquest projecte que el que fa és incrementar el trànsit, sí que em fa lligar amb això que li porto, que, què és això? Que per mi és important ensenyar-ho, perquè, com li deia abans, vull ser pedagògica. Perquè si no sembla... Perquè si no és pedagògica no li fan cas? Costa no, molt, no sé, però, és que... però també, no només a nivell de govern, jo vull que la gent entengui, sobretot la gent que viu a l'àrea metropolitana, com és d'important deixar el cotxe. Què és això? Això permet, són... permet un, el que estigui bé, diguéssim, el net. Bueno, aquest és el net, què és això? Això són filtres de PM10. Aquestes setmanes hem fet dos avisos, sí, la setmana passada, per contaminació atmosfèrica de PM10. Una altra cosa són els òxids de nitrogen, que té a veure amb la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Que és una altra cosa que també parlarem. És un altre contaminant que també està associat al trànsit. Això què és? Això, el filtre entra així, no? Entra un volum en aquestes estacions de mesurament, que n'hi ha moltes, sí. Hi ha una setantena en tot el país. Mira, el Banyos en té una sota casa. Bueno, doncs el filtre entra així. És un filtre de quars, entra blanc, un volum d'aire, sí. Està 24 hores a la màquina, diguéssim, sí. el filtre, i aquesta que té vostè, sí. Doncs correspondria a una estació que podria estar, per exemple, aquesta és de la Sénia, no? Allò, a l'Ebre. Uh-huh. Un entorn rural on no hi ha gaire trànsit. El que és una mica més fosc? La segona seria una estació urbana, aquesta concretament és de la Ciutadella, no? Que està allà a l'entrada del zoo, que no té de Barcelona, el trànsit del zoo, Parlament. És de fons i no li arriba de forma directa. Però és que aquesta és del centre de Barcelona. Això és el que respirem en 24 hores els que vivim a la ciutat de Barcelona, prop d'aquestes vies que tenen més trànsit. Les podem posar una al costat de l'altra perquè es vegi la tonalitat? L'última és la de sota casa meva. Eh? Sí. I la més això, eh? Visca la Meridiana. O sigui, i jo també. Bé, ho hauria d'ordenar una mica millor, eh? O sigui... Clar, o sigui, hauríem de parlar de població exposada, no? O sigui, la gent que està al costat d'aquesta estació de mesurament, és a dir, la qualitat de l'aire canvia si t'allunyes 500 metres, no? Per això és tan important no anar a córrer per la Diagonal, sinó intentar anar pel carrer de sobre, per entendre'ns. Escolti'm, però això té a veure amb la sentència que el TCJ dicta la setmana passada contra el govern de la Generalitat i pel qual demà aprovaran en el govern, com ens ha confirmat, aquesta estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic? Això és contaminació atmosfèrica. Uh-huh. Canvi climàtic són gasos efecte hivernacle. O sigui, això té a veure amb la zona de baixes emissions. Exacte. I amb el Pla de Qualitat de l'Aire de Catalunya, que està acabat i s'ha d'aprovar tan aviat com sigui possible. Una de les coses més desesperants que m'he trobat en entrar com a directora general és com costa, no, tots els passos administratius que has de fer per aprovar una cosa que ja tens feta i que, a més, és urgent aprovar. El que passa és que la zona de baixes emissions, la justícia de la Unió Europea ha sentenciat l'estat espanyol justament per no haver fet prou. I, a més, la zona de baixes emissions està recorreguda i aquest és el motiu pel qual també hi ha municipis que des de l'1 de gener d'aquest any, del 2023, havien d'implantar una zona de baixes emissions, així pensant, per exemple, en Granollers, i no ho estan fent, pendents del que digui la justícia, perquè tampoc no se la volen jugar. Vostè tot això també ho ha de gestionar. Sí. I què? Bueno, la justícia també està una mica en contra de la salut de les persones, de la qualitat atmosfèrica i de la reducció dels efectes del canvi climàtic. Això és evidentíssim. Però hi ha dues sentències. La del TCJ té a veure amb l'ozó. L'ozó troposfèric, que bàsicament les zones més afectades és la plana de Vic. No? Per culpa de l'àrea metropolitana. Sí, i que a més amb aquestes onades de calor, del canvi climàtic una altra vegada més, cada vegada, no, té un efecte creixent. No? I per tant hi haurà més episodis d'ozó. És un contaminant secundari que es forma amb el NO2, òxids de nitrogen, i els compostos orgànics volàtils. Els dos contaminants primaris bàsicament estan associats a les indústries i al trànsit.
igual que aquest, no? que també està associat al trànsit. Per tant, el trànsit està en totes les equacions per millorar la salut de les persones, insisteixo, sobretot a Barcelona i a l'àrea metropolitana. La sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea té a veure amb un d'aquests contaminants, que són els òxids de nitrogen. I en aquest sentit, ja li avanço que tenim les dades del 2022, 2020 i 2021, any de pandèmia, vam respectar els mínims, no? Els 40 dies que són els que marca la directiva europea. El 2022 ens hem tornat a passar en una de les estacions que és justament aquesta. Això vol dir que si bé hi ha una tendència descendent, no? respecte al que, no? el que ha sentenciat, que són dels anys 10 fins al 18, encara no hem fet prou. Per tant, les polítiques que s'han fet a Barcelona i àrea metropolitana de reducció del trànsit, d'incentivar el transport en comú, han de ser encara més contundents i més importants. Els que volen ampliar l'aeroport del Prat, per exemple, la directora de qualitat ambiental del govern, què els diu? És a dir, vostè què els diu? Que cal planificar amb criteris ambientals qualsevol tipus d'infraestructura i que els criteris econòmics no han de ser els únics a la base de qualsevol projecte. Però d'entrada, diguéssim, no s'hi oposa que s'ampliï l'aeroport del Prat. És que, a més, l'aeroport del Prat té dos problemes. Un és, el principal, és la mobilitat associada. O sigui, a nivell d'emissions, els vols, diguéssim, comercials no són tan importants, no? I, a més, estan més relacionades amb el canvi climàtic, són gasos d'efecte hivernacle, que no pas amb això que li estava ensenyant, amb aquests filtres. És la mobilitat associada a un aeroport la que té conseqüències més directes sobre la salut de les persones. Sí que és cert que un altre dels projectes que estem tirant endavant és, a part del marc de referència d'adaptació, hi ha el de mitigació. Mitigació és reducció d'emissions. I en aquest sentit ens hem posat a treballar amb l'ICAEN per fer aquest, en dues fases, no? El Pla Nacional d'Energia i Clima 2030 i tot el programa de descarbonització 2050, que com bé sap, no? objectius marcats per la Unió Europea, doncs hem de ser neutres pel que fa a les emissions de carboni. Aleshores, bueno, tots els sectors hauran d'assumir una reducció més o menys important, segons el sector, de les seves emissions. Per tant, entenc que el govern no presentarà recurs a la sentència del TCJ, presenten el pla però no presenten recurs. No, és que entenem que cal, que Ecologistes en Acció té raó, no s'ha fet prou en la darrera dècada per reduir aquests contaminants, és urgent fer-ho i la resposta a la sentència no és allargar amb un recurs, sinó aprovar el Pla de Qualitat de l'Aire de Barcelona, que entre altres mesures estrella té les zones de baixes emissions, però és que a més l'any passat, el febrer del 2022, hi va haver la tercera cimera de qualitat de l'aire de Catalunya, on els municipis de més de 20.000 habitants van adquirir el compromís de crear aquestes zones de baixes emissions. Per tant, no estem parlant només de Barcelona, estem parlant de tots ells i, pel que jo sé, els estem acompanyant per a que sigui aquest 2023. A la taula hi ha algunes preguntes. Em consta, a més, que l'interès al centre, la seva activitat actual, però també una altra qüestió que hi ha una part de l'audiència en estarà al cas. El seu retorn a la política institucional, després d'haver-se'n apartat i ara acceptant aquest càrrec en el departament de la consellera Jordà. Com està sent aquest retorn a la política? Perquè aquesta, a més, és la primera entrevista que vostè dona. Sí, jo volia venir a la televisió pública per parlar. Ara ja porto dos mesos, ja conec una mica del mal que he de morir. Quin és el mal del que m'ha de morir? És intens. Hi ha dies que ho trobo molt apassionant i hi ha dies que ho trobo més decepcionant. Però vostè havia estat al Parlament, vostè això ja ho sabia. Era un altre tipus de feina. És molt diferent. Al Parlament fas mocions i tens la sensació que aquestes mocions el govern les pot complir o no. I fas lleis, que també és una cosa molt bonica. Aquí ho has d'aplicar i has de ser com molt executiu. Per tant, és una altra manera de fer, però estic contenta perquè té a veure amb la meva professió. Ambientòloga. Exacte, i en aquest sentit, doncs, poder fer coses perquè hi hagi menys contaminació, perquè els efectes del canvi climàtic no siguin tan greus pels ciutadans del meu país, em sembla una cosa apassionant. Evidentment, no puc fer tot el que m'agradaria fer. Això, vull dir, no enganyo ningú. Això és la vida, no?, una mica, també. Ni tan ràpid com jo voldria.
Hi ha un fil que uneix, diguéssim, al Baños i a la Boya, que és, diguéssim, algun passat. Un fil, no, una maroma, una soga, un pont, un... Bueno, vull creure que no només és un fil. Bé, és el seu passat a la CUP, vull dir que qui no estigui situat, passat, que no sé si... Excompaires. Bueno, i que espero que em convidi a dinar, també, ara que... Tu vas arreplegant dinars i convidades, eh, Baños? No, ja hem quedat abans. Hem quedat, sí. Ah, molt bé, això no ho sabia. Abans de preguntar-li qualsevol cosa a la directora general, felicitar-te i desitjar-te tota la sort i empenta, perquè, a més, com tothom sap, sortir de la CUP i entrar en un govern... i a més un govern d'esquerra, ha estat també una càrrega afegida a la feina que a més té, perquè ella s'enfrenta, igual que qualsevol persona de l'àmbit climàtic, al desinterès d'altres sectors molt més poderosos, no? Ja no dic Foment, però dic economia, transports, tot això, que encara veuen l'àmbit climàtic com una cosa, diguéssim, infantil o recreativa, quan és l'essència de l'economia del segle XX. Hem de recordar, crec, si no m'erro, que hi ha un miler de morts a l'àrea metropolitana a l'any associades precisament a aquests filtres que portava la directora general. És a dir, això mata i no és val a dir. Jo, per fer-li una pregunta més enllà de l'anímic, diguéssim, i el dur que ha de ser trobar-se amb les traves d'altres departaments que entenc que també tenen lògiques, seria una doble pregunta. Primer, ja faran casa a Acció Climàtica? Entenc que Territori, potser el conseller que hi ha ara, és més sensible a la seva vinculanta, almenys del meu partit. A més, no era del mateix partit, la coalició Junts-Esquerra. Però hi ha dinàmiques que són totalment contràries. I després una altra cosa més concreta. L'electrificació dels creuers és una solució? És un pal·liatiu? O quina seria una mica la solució més idònia, entenent que... No els podem treure. Senyora Boya. L'impost dels aeroportuari, que no és només els creuers, però també és també els cargos, està a punt de ser aprovat. O sigui, és qüestió de setmanes, d'un mes. Això no serà demà. No, perquè els tràmits aquests tan llargs, aquests controls que passen dins de l'administració, totes les iniciatives, a vegades es fan massa llargues. Jo l'hauria aprovat. Això és que qui contamina paga, no? Seria la lògica de qui contamina paga. És per incentivar, o sigui, no té un afany de recaptar, sinó d'incentivar el canvi en tot el sector portuari. Això implica electrificació de ports, però també de vaixells. I també plantejar-se si n'hi ha molts o n'hi ha pocs, sobretot en el sector més lúdico-turístic. I aquest és un impost que fem amb economia, que hem treballat conjuntament, jo he agafat la recta final per tancar-lo, per posar-li el llacet i enviar-lo al darrer tràmit, i hem treballat molt bé, però és que la Direcció General de Turisme està treballant un pla energia i clima, que també l'està fent, o el farà, amb la meva direcció general. Salut pública, amb les dades que té de malalties i de morts per efectes de la contaminació i del canvi climàtic, també s'hi ha posat de cara. Tinc esperança. Després ja veurem si he de gestionar la frustració o no. Breument, 2 minuts per 2:15. Barbeta, Nebrera, Sara... Aviam, tothom tenim clar que s'ha de reduir la contaminació, les emissions de gasos d'efecte hivernacle. El problema està com es fa, perquè tothom pot aixecar la mateixa bandera. El problema està en que les aplicacions estan donant resultats contradictoris. Va sortir un informe que amb les mesures aplicades a l'àrea metropolitana, o a Barcelona, específicament a Barcelona ciutat, els trajectes motoritzats duraven un 30% més. Clar, si tu tens els cotxes i les motos 30% més al carrer, vol dir que estan contaminant un 30% més. És a dir, hi ha molta bandera, però bastant important. La clau al final és què fem entre tots, perquè això no ho respirem cada 24 hores. I per tant, és a dir, aquesta lluita... Nens inclosos. Nens inclosos. Tota la batalla que hi ha amb el tema de l'Eixample de Barcelona... Hi ha tots els tècnics, per exemple, tots els tècnics que són de l'època Maragall, estan dient
tot això està contribuint a augmentar la contaminació de Barcelona. Jo crec que podries fitxar Jordi Barbeta perquè està fent una dissertació. Tens alguna pregunta per a mi, deia, bo? Ja ho dic perquè ha de marxar ella i tenim resta de programa. És impossible que no hi ha ningú que no vulgui que baixi el fum de Barcelona. Jo visc al carrer Bailèn, i al carrer Bailèn, que només tenim un carril, ara només tenim un carril, resulta que hi ha molts més cotxes que mai. Està sempre embussat. Però... No? I aquest és el problema. Tothom vol que baixin els... Home, com no volem que baixin els... La clau està en com s'ho faran, no? És, clar, com, que resulta que hi ha molta... S'ha d'imposar? La directora de baixes emissions. Les superilles, per mi, és un bon projecte, perquè, a més, incentiva el poder anar a peu i anar en bicicleta. Però una de les mesures que introduïm... Sobretot la gent de més de 50 anys va en bicicleta a tot arreu. Que nosaltres introduïm al Pla de Qualitat de l'Aire, per exemple, que és innovadora i interessant, són els plans de mobilitat de les empreses. És a dir, una empresa ha de planificar i saber d'on venen els seus treballadors per facilitar que vagin en transport en comú. També tenim deures allò pel sector empresarial per disminuir aquests desplaçaments que ara es fan en cotxe. Doncs mira, d'això en parlarem d'aquí una estona amb Josep Sánchez Llibre, president de Foment, aquests deures per a les empreses, perquè en podrem parlar. No tenim més temps, són 9:15. Ja sé que teníeu preguntes per fer-li. Haurà de venir un altre dia, senyora Boya. Bueno, si a mi si em convideu... Amb els filtres actualitzats i esperem que menys que negre, rosa, menys que negre no, que el que, no, el que, no que, això, que, el que no tenim prometre. Al centre de Barcelona. Mireia Boya, moltes gràcies per haver vingut, la directora general de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic del Govern. Fins una altra, que vagi bé. Moltes gràcies, Ariadna. A punt...